Hola chames, este fin de no vos he dit res perquè m'he estat fotent tec. Solo asesinatos en el edificio, que aquí està la Selena Gómez també, que he tingut problemes en este personatge, i trobo que pel doblat, o sea, la persona que la dobla, perquè al principi era com repel·lent, insulsa, no me donava res, però al final m'he viciat i me l'he fotut pel cul. També perquè me feia gràcia, perquè la sèrie va de que ells tres estan fent un podcast sobre... O sigui, la trama és literalment el títol, Assassinats a l'edifici on viuen. La trama de crim, misteris, resoldre assassinats, te fan creure una cosa, després totalment una altra, fins en l'últim minut, a l'últim capítol, te penses que ho has resolt i resulta que no, que hi ha un giro de guion que dius, per què a totes les temporades passa això? I m'he fet... Les persones que heu vist la sèrie, no sé si us ha passat, però per exemple quan vaig veure el reboot d'Embrujadas, la versió que van fer al 2018,